sunset in your eyes. See the thorn twist in your side. I'll wait for you. Sleight of hand and twist of fate. On a bed of nails she makes me wait. And I wait without you. With or without you. With or without you. Estamos en la sección personajes i s'han desplaçat fins a Moixent perquè anem a parlar amb l'alcalde d'esta població, en Teófilo Fito Martí, que ens acompanya. Señor Fito, hola, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, en primer lloc, Teófilo, Teo, per als amics? Teo. Pues l'anomenarem Teo. Què records té de la seva infantesa? Perquè vostè va néixer així a Moixent. Sí, jo vaig néixer així. El senyor Carlos, que era barber, dentista, ell s'ocupava de tota la gent del poble. Entonces, jo vaig néixer així en l'any 72. Tota la meva infància ha estat així, fins als 14 anys que vaig... els estudis. Vaig anar a Cei de Cheste, després d'allí ja vaig entrar a treballar en una empresa de mobles que n'hi havia a Simoixent, que recentment ha tancat, i al cierre d'aquella empresa vam obrir el que era una assessoria i una tenda de bordats. Molt bé. A veure, perquè vostè en aquests moments compagina el seu treball, la tenda de bordats, l'alcaldia i, per supost, el seu paper en la seva família, perquè vostè està casat i té 4 fills. Sí, venen 2 i 2, però ahí estiguem. I un quint, que és d'una anterior parella, entonces la unitat familiar serien 5 xiquets i nosaltres. Molt bé. Què fan els seus fills? Què pensen els seus fills que son pare sigui l'alcalde? Doncs va ser curiós, perquè quan vam començar la pegada de cartells i tot, ells sabien que s'estava manejant algo, i curiosament, quan van anar en l'endemà al col·legi després de la pegada de cartells, el xocotiu, que té 2 anys, quan veia la foto, feia, mira, papà, papà, el més major dels 2 xocotets, Teo, doncs també es donava il·lusió, no sabia certament el que estava passant per les edats que tenen, però jo crec que ho han viscut d'una forma alegre, s'han alegrat del lloc on estiguem ara, i sobretot és que al final la gent intenta sempre respectar, sobretot els xiquets, que aquestes coses venen sense que ells tinguin pareixer ni res, sinó que es ve donat i, per almenys, respectant un poquet els xiquets. Molt bé. Com arriba al món de la política i per què? Ahir, al món de la política, jo mai havia estat vinculat a ningú partit polític i els últims anys un grup de gent se dona en compte que el poble, com si sabera un poc, és tancat. És tancat en el sentit que les empreses, que Moixent sempre ha sigut un poble de mobles i cistelles, van tancant, les empreses tenen dificultats per continuar en la seva llavor econòmica i pareix que no n'hi haga un altre al·licient. Entonces, se va ajuntar un grup de persones que tenien la mateixa idea en donar-li un enfoque diferent, sempre mantenint les raïls de Moixent, que és el moble, la serreria, la cistelleria, per buscar altres alternatives, com podria ser el turisme. Ja que tinguem un terme que és un diamant en brut que se pot explotar, i els recursos que tinguem, tant el jaciment dels ibers, l'embalse del Bosquet, una part que n'hi ha en la Solana que se podria preparar també pel que són acampades o autocaravanes. Un dels projectes que duem és incentivar el turisme i ajudar els emprenedors perquè en el tema de papeleos i la posta en marxa dels negocis, que és on més dificultats poden tindre, intentar tirar-los una mà perquè sigui menys laboriós i que se dediqui més al negoci, que és pel que han d'estar. Molt bé. Per què Ciudadanos? Ciudadanos, vam pensar en Ciudadanos perquè al final el grup no pensava ni en dretes ni esquerres, sinó, entonces, se van tindre que posicionar al mig. Si no volíem una cosa i l'altra, se van tindre que quedar al mig. I Ciudadanos de Moixent, la filosofia que sempre han tingut i que continuem mantinguent, és si els projectes són bons, vinguin de l'esquerra o de la dreta, se tenen que fer, perquè al final la política en els pobles, el que nosaltres concebim,
és que és el bé per al poble i pel poble. Entonces, tinguem que treballar, si les idees són bones d'un costat, si són beneficios pels veïns, doncs tinguem que fer-les. No, no tinguem que distinguir ni colors ni ideologies. Entonces, això ho van decantar per Ciudadanos. Quan vosaltres pregunteu què ha sigut d'alcalde a Moixent, la sorpresa, perquè clar, Ciudadanos només té un regidor sí. I és l'alcalde. Com ha sigut això? Per això, en les negociacions que vam mantenir tant en el PSOE com en el PP, perquè així érem tres partits soles, sí. Pues, el PSOE era la llista més vota, el PP duia 20 anys governant, uh-huh. I nosaltres pues, vam tindre, gràcies a la gent, pues, un regidor. En les negociacions vam veure que continuava siguent més de lo mismo que se diu. Uh-huh. Entonces, jo crec que no entenien, ara no sé si ja es començaran a entendre, que això era una partida a tres bandes i que tenien que estar, la pretensió de nosaltres sempre ha sigut l'estar estrès dins de l'equip de govern. Se van fer les negociacions en uns i en altres, no vam aplegar a ningun acord perquè les negociacions sempre se basaven en el mateix, jo hauria de ser, perquè la llista més votada, jo penso que hauria de continuar perquè la diferència era mínima, de boix, perquè al final pràcticament era un empat tècnic. Sí. Però, clar, se mirava un o se mirava l'altre i nosaltres continuàvem estaguent d'espectadors. Tot el que vam passar pràcticament, el temps que n'hi havia per la investidura de l'alcaldia, i la decisió de nosaltres va ser el votar-nos a nosaltres mateixa i que cada partit fera el que ells consideraren. En ningú moment va haver pacte ni en el PSOE ni en el PP, i el dia de la votació nosaltres vam refrendar el que era la candidatura, el PP se'n va eixir, la va retirar sí. I el PSOE la va mantindre. A l'hora de la votació per l'alcaldia, com és normal si ja havies sí. refrendat, doncs nosaltres se van votar nosaltres i el PP ens va apoyar. I això va ser com la sorpresa per tots, de que, perquè no havíem parlat mai ni d'alcaldia ni com anava a ser, perquè nosaltres sempre havíem pensat estar en el vagó de cola, mm-hmm. no en el cap, sinó en el vagó de cola. I va ser una sorpresa per tots. De fet, en el discurs, que no n'hi havia discurs perquè sí. no s'esperava massa, doncs van fer el que van dir unes paraules mm-hmm. i poc més, però va ser tot una sorpresa sense estar pactat ni res. Va ser casualitat o el PP ens va apoyar perquè el PSOE no governara. Uh-huh. Que de fet això en una entrevista que vam fer el senyor Vicent Duval sí. ell ho va dir de que no volia que estigueren el PSOE. Uh-huh. I així no va ser. Molt bé. Han passat les festes patronals d'ací de Moixent, les primeres festes que vostè ha viscut com a alcalde, i a novembre, a principis de novembre, venen les de Moros i Cristians. Correcte. Com ha viscut vostè les festes ja com a alcalde de la seva població? Pues, jo he sigut quinto, que sí, és de la quinta, sí. Festero major, president, festero d'honor, ja em faltava l'alcaldia, però se viu d'una forma diferent perquè no és que tens la responsabilitat que has de tindre, encara que la faena la fa sempre la comissió de festes. Uh-huh. I sobretot la presidenta, enguany ha fet una gran llavor, ha sigut la primera volta que ha hagut una dona presidenta i han eixit unes festes molt bé, han treballat molt perquè se té que treballar molt per aconseguir les festes que tinguem així en el poble, que totes les comissions van sí. sempre a muerte a canvi de res, mm-hmm. perquè ni cobren res, són altruistes la gent que se fica en les comissions i molt bé. I l'experiència, pues, al dur tan poc de temps, pues, a voltes estàs mirant a l'espill i dius, i és l'alcalde, encara mm-hmm. no ho tens assumit perquè, sí. pues, perquè considera que tinc que ser una persona normal, no per estar en l'alcaldia tens mm-hmm. que ser diferent, sinó al contrari, tens que estar més a prop de la gent perquè ells són els que tenen els problemes i ells són els que tenen que donar els mm-hmm. problemes i alguna solució perquè això continuï. Molt bé. Anem a parlar dels hobbies que té. No sé si tindrà molt de temps lliure, però si té un poquet de temps lliure... Pues l'únic hobby a Xina que des d'abril no ha anat és l'aikido, que és un art marcial que sempre, bueno, des que el practique a intervalos, perquè no ha sigut massa constant l'anar,
pues és una forma de relaxar-se i va molt bé. I a part d'això, pues, sempre s'intenta pues, el caminar o el fer deport, però clar, sempre és després de les èpoques d'abusos. Per exemple, les festes, que els deshoraris i... Pues, sempre s'agarra alguns quilos que al final se queden en Nadal, però poc més. Aikido i alguna caminata, però poc, poc més. Molt bé. Parlant de música, dècada 70 i 80? Sí, ahí tinguem el Remember, que va ser l'època que vam disfrutar. I, de fet, quan tinc ocasió, pues, sent o bé Remember o música clàssica. Música clàssica, Andrés Rieu, que és un compositor molt bo, pues, me pareix que és una música que relaja i ara aprofite que Spike Brunch venen ara també a finals d'octubre a fer una escoleta de música, divendres, dissabte i diumenge. Estigueu convidats si vulgueu veure unes màquines, perquè són unes màquines, són cinc músics i ho fan especial, és una meravella. Molt bé, pues Teo Fito Martí, alcalde de Moixent, ha sigut un plaer parlar amb vostè. Si vol afegir alguna cosa més per als oients i per als televidents de MK Local i la Televisió. Pues jo el que demane és que siguin participatius en les coses que pensen que se poden canviar en el poble, que així tenen les portes sempre obertes i que seran benvinguts i tinguem que fer poble i avant, que no hi ha, no tenim que poder nosaltres. Gràcies. Molt bé.